Senyor diputat, per fer ús del torn de rèplica, té la paraula. Gràcies, senyor president, honorable conseller. Bé, jo crec que quan parlem de xifres és bo puntualitzar-les i matitzar-les, perquè a vegades, segons com contem les xifres, podem tenir dues lectures de les mateixes xifres. I jo li he parlat d'un increment de delictes i faltes del 4%. I li he volgut dir que era un increment, crec que ho he dit, és igual, si no ho he dit demano disculpes, que era l'increment que havia patit la taxa per 1.000 habitants. És a dir, no només tenim en compte la quantitat de fets delictius i faltes penals, sinó que també tenim en compte la població i, per tant, la proporció amb la població. Efectivament, l'increment, sí, senyor conseller, miri, l'increment de la taxa no és que sigui del 2%, com deia vostè, sinó que és del 2,03 per 1.000. L'increment, sí, però clar, l'increment de la taxa dividit per la taxa, que és el 55 per 1.000, ens dona un increment de la taxa del 4%, que és el que jo pretenia dir-li. I vostè després em diu, escolti, és que la percepció de la victimització, i vostè m'ha ensenyat un gràfic. Sí, i té raó, la percepció de la victimització sí que és quan se l'interroga amb aquell ciutadà més detalladament sobre quins fets ha estat delicte, ha estat objecte de delicte. I, clar, jo li parlava del record espontani de victimització, que són aquestes altres xifres, que és la resposta que donen els ciutadans quan se'ls pregunta, és la primera resposta que donen els ciutadans quan se'ls pregunta, escolti'm, vostè ha estat objecte d'algun delicte el darrer any? I el ciutadà, sí, no, i respon d'una forma espontània. Després és funció del record. I aquesta taxa, aquest valor, que estava a l'entorn del 5% l'any 99, 2001, 6%, 2003, 2004, 7%, 7,6%, 2006, 2007 s'havia quedat estancat en el 7%, el 2008, 8,1%, la més alta dels últims 10 anys, per tant, des que tenim aquesta informació. I això és així. Segurament són dades diferents les que ens estem mirant vostè i jo. Li demano disculpes, però aquestes són les dades que a mi m'han cridat l'atenció. I escolti'm, respecte d'Europa, a mi em sembla magnífic que el nivell i la percepció de seguretat que tinguem respecte a Europa sigui molt menor. Em sembla magnífic. Miri, però estem en el Parlament de Catalunya i nosaltres el que voldríem és intentar mantenir la seguretat dintre del que és Catalunya i dintre d'uns nivells que considerem acceptables. És a dir, no podríem admetre de cap de les maneres que el nivell de seguretat empitjorés, per més que continuéssim estant per sota Europa. Nosaltres el que volem, com suposo que és el que vol vostè, és que el nivell de seguretat dels ciutadans de Catalunya disminueixi i, per tant, puguin exercir les seves llibertats amb més seguretat. Per tant, aquesta és la nostra preocupació. Més sobre les dades, vostè em parlava de les dades del centre d'opinió, del CEO, efectivament. I també l'última enquesta del CEO, en primer lloc, l'ordre. Doncs és evident que en un moment en què hi ha crisi, en un moment en què hi ha molts aturats, sí, senyor conseller, clar, és evident que les preocupacions per l'economia, pel treball, per l'atur, per la crisi, passin al davant de les preocupacions per la seguretat. És evident. Però també fixi's en l'evolució percentual de les respostes. Quan la resposta és múltiple, és a dir, quan als ciutadans se li pregunten pels problemes que té, un 9% d'ell, entre els problemes que cita la seguretat. I quan se li demana per un únic problema, és el 2% de la població. Sí que és poca gent, però veiem l'evolució d'aquests percentatges i veurà com l'evolució de ciutadans que responen exclusivament sobre la seguretat s'ha incrementat. Això és per alarmar-se a ningú? No. Això vol dir que hem de fer no sé què? No. Això vol dir que, al tanto, que hi ha alguna cosa que segurament podríem fer millor per tal d'intentar corregir aquestes petites desviacions que després poden ser indicatives d'una desviació més important. Sobre la vaga, ja m'ha quedat clar que vostè continua sense enterar-se del que sembla ser que està passant, i no sé, potser ja tinc dubtes jo mateix que estigui passant, i respecte del desplegament, se m'acaba el temps i li he de contestar.
Vostè em diu, PP i CiU van pactar 15.000 agents. Escolti'm, esclar, en funció de la població que hi havia en aquell moment. Escolti'm, i tant. I vostè mateix ho ha reconegut. En funció de la població d'un determinat moment hi ha un nombre d'agents. La població creix, que és el que ha passat en els darrers 8 anys, 7 anys, 6 anys, i té que créixer el nombre de Mossos d'Esquadra. I nosaltres li demanem aturin el desplegament en el moment en què veiem que la població està creixent i que el nombre d'agents que poden sortir al carrer no es correspon amb aquesta població creixent. I per això li diem, i acabo, senyor president, i per això nosaltres en aquell moment li diem, escolti'm, freni això, ralentim el desplegament dels Mossos perquè no tindrem prou agents per garantir la seguretat a Catalunya i d'alguna manera ens temem que això és el que pugui estar passant. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor diputat.